Durant aquest 2024, Vic ha sigut la capital del bàsquet femení. S'hi han organitzat una trentena d'activitats amb l'objectiu de visibilitzar el bàsquet femení i promoure la igualtat de gènere en l'esport. Aquest dijous es va fer l'acte de cloenda de la capitalitat a l'espai ETC. A l'esdeveniment s'hi va presentar el documental Canviant les regles del joc, produït per La Caseta, que fa un recorregut per l'evolució del bàsquet femení a la ciutat de Vic. I és que al llarg de la història ha passat per molt bons moments, però sempre ha quedat a l'ombra del masculí. Comencem als anys 60, en què per una noia jugar a bàsquet, no totes les famílies que ho veien bé, no? I llavors, posteriorment, la lluita, dins d'un club on tenien una mirada curta, no? S'apostava molt més pel bàsquet masculí que no pas per al bàsquet femení. A partir d'aquí llavors ja ve com l'època de canvi, no? En què es comença a mirar el bàsquet femení i llavors, és una història en si de lluita. També és un tema de justícia històrica, és a dir, aquestes dones que van començar a jugar fa més de 50 anys i que al final tenien arxius fotogràfics a casa seva. Ens semblava que una manera de fer justícia també era fer una recopilació i que formessin part de l'arxiu comarcal com a memòria històrica de la nostra ciutat. Ara el bàsquet femení a Vic passa per un bon moment. En concret, el femení a Osona compta amb unes 300 jugadores. La idea del bàsquet femení avui s'ha vist en aquest documental, la força que ja tenia, i si aquesta capitalitat ha servit encara per donar-li una empenta, per consolidar-ho, doncs ens sentirem orgullosos de tot el que s'ha fet. Però més enllà del bàsquet, el repte per l'Ajuntament és seguir potenciant l'esport femení en tots els àmbits. Buscar aquesta igualtat de que les noies, les nenes, no se sentin que poden fer no bàsquet, per nosaltres pot ser diferents esports, però que l'esport és important, i per tant tot el que sigui visibilitzar l'esport femení amb els seus referents, doncs això ens ajuda. La capitalitat del bàsquet femení es va iniciar al gener. Vic va agafar el relleu de Manresa. En l'acte de cloenda de dijous es va fer el traspàs simbòlic de la capitalitat a Llinars del Vallès. L'any que ve Vic assumirà la capitalitat del tennis.